Avui, des de l'Arxiu Municipal, anem a parlar-vos d'una de les tasques que s'ha convertit imprescindible en qualsevol arxiu modern. Ens referim a la digitalització de documents. I és imprescindible per dues qüestions. La primera és perquè és una eina fonamental per a ajudar a la conservació dels originals, ja que es manipularem el menys possible fent referència sempre a les còpies digitals. La segona qüestió és perquè és una eina fonamental per a difondre el contingut de qualsevol arxiu. Ens ajuda a atraure a molts usuaris que d'altra manera no arribarien a vindre a l'arxiu. Menció especial cal fer a les OPAC, que són els catàlegs en línia, que ens ajudaran a difondre aquesta informació de manera ordenada. Les primeres institucions que es van plantejar digitalitzar els seus fons van ser les biblioteques, i va ser a mitjans dels anys 90. Ara, avui per avui, i gràcies a l'abaratiment d'aquesta tecnologia, totes les entitats culturals estan utilitzant-la. Qualsevol té un escàner a casa, però en l'arxiu aquest procés és un poc més complex i suposa una sèrie de passos. Primer, hem de seleccionar els documents a digitalitzar, segons el criteri de l'arxiver, que pot ser per l'ús del document, per l'estat de conservació o altres tipus de criteri com la productivitat. Aquesta documentació haurà d'estar correctament descrita. Posteriorment l'agruparem per a optimitzar el procés de digitalització i per últim revisarem cada document per veure el seu estat de conservació per tal de no degradar-lo més en el procés de digitalització. Per últim està el procés de captura pròpiament dit, en el que transformarem el document analògic en digital. És important que cada document tingui les seues dades de descripció o metadades que ens ajudaran a ficar després aquest document a disposició del públic. Evidentment, per a fer tot això, cal assegurar la conservació de l'original i evitar danys. Tot això és perquè n'hi ha que tindre en compte que els documents d'arxiu són únics i irreemplaçables. Com veieu, els arxius no sols preserven la nostra història, sinó que aprofiten les noves tecnologies per a conservar i ficar en valor el nostre patrimoni documental.